Des de la nostra escola acompanyem els nostres alumnes a partir de tutories individuals on prioritzem el fet de sentir-se escoltats i recolzats i s'expressen d'una manera més personal i relaxada. Acompanyem els nostres alumnes de la millor manera que podem, donant-los recolzament emocional, parlant amb ells i fent diferents dinàmiques de grups, per tal que tots ens sentim més a prop els uns dels altres. Acompanyem els infants donant resposta a les seves preguntes, que entenguin què està passant i què poden fer ells. Però no els augmentem les pors ni els creem incertesa, sinó que recollim l'emoció que senten, li posem paraules i la respectem. No passa res, és normal tenir por, estar alerta, mostrar inseguretat, però si algú t'acompanya, tot això ho pots transformar en calma i seguretat.